Doncs no, gens, al contrari, s'ha estat molt bé, bona temperatura, és recomanable en un dia com avui poder venir cap aquí, perquè el fred que semblava que espantava, tal com ho deien, doncs no ha estat tal i s'ha pogut aguantar molt bé la temperatura i realment és molt agradable disfrutar d'aquest temps que ens ha acompanyat durant aquest matí. Sí, bueno, avui no, perquè hem pujat fantàsticament, però bueno, segons diu el temps, el dimarts i dimecres apretarà fort, sí. Però bueno, avui ha sigut estupendo i fa un dia estupendo i hem pujat molt bé, molt bé. Molt bé, ha sigut molt maco. I hi ha molta gent i és una trobada estupenda. Bueno, una miqueta de fred sí que fa, però no fa tot allò que havien dit per les notícies i això. Vull dir, que és molt agradable. Fa sol i sí, si toca sol... Sí, s'ha notat, fa fred, però vull dir, a l'ambient hi ha molta gent, eh? Anem molt preparats, portem moltes capes, no, no l'hem notat. Pensàvem que faria més fred, la veritat. Ens hem espantat una mica. Sí. Jo crec que és més o menys com altres anys. L'any passat va molestar més el vent i aquest any bé. Aquest any bé, més amb aquest solet que fa, jo crec que tindrem un bon dia. No. Bueno, fa una mica... Ens hem abrigat més del compte i no fa gens de fred, aquesta és la veritat, eh? Anem tots abrigats però no fa fred, eh? Que no?